que t'has portat la teva família avui? Doncs sí, ho has encertat. Vaja. He portat la meva cosina de Polinyà, Bones! el meu cosí de Fontcoberta, la padrina de Figueres... Bravo, madrina! Bueno, tota la família. Ja veig, després ja passaràs comptes amb ells, no? Ja passaré comptes amb ells, va, és que clar... Bona nit a tots, eh? Gràcies per venir. Vinga, va, doncs, avui t'has de lluir, que tens família. Va, comencem. Porto notícies, com sempre, de tot arreu. M'encanta. I avui ens anirem a Japó. Home, mira, veus, no havíem arribat a Japó. Encara no hi havíem estat, a El país del Japó. sol naixent, sempre he volgut això. Sempre, el país del sol naixent. Va. Doncs tu imagina't, senyor, 57 anys, solter, a casa seva. El tio s'aixeca al matí i se'n va a treballar. Torna al migdia, al fruiter que em falta una poma. A la nevera que em falta el peix. A la cuina que em falta... Bueno, que li anaven faltant coses, vaja. Vaja, que li havien entrat a robar. No. Perquè això li anava passant cada dia. I un dia darrere un altre. I ara em falta detergent, i ara em falta el sabó d'aquí. Una cosa molt estranya, tu, com si tingués fantasmes. Fantasmes? Doncs era un fantasma. No. No. Vaja. Ja saps tu com són aquests japonesos, amb la tecnologia, el tio decideix, saps què? Deixa'm posar unes càmeres, pum, i a gravar, a veure què passa aquí. Vinga, doncs, què passava? Si és un esperit, l'enganxaré, diu el japonès. Home, només faltaria. I efectivament, posa les càmeres a gravar i es troba una senyora per allà, mig de la cuina. Ara agafo aquí, em faig un sandwich, pam, i anar fent. I a menjar. Cony, això no és un fantasma. No. Diu l'home, saps què? Deixa'm trucar a la policia. Va venir la policia i van averiguar que tenia una senyora des de fot 6 mesos... Ni 5 ni 4, no. 6 mesos dormint a l'armari. Un moment, aviam. M'estàs dient que aquest home li va fer falta trucar a la policia per saber que tenia una dona a casa, a l'armari concretament? A l'armari, tu. Però que era un armari que no obria gaire, no? No ho sé jo, aquest home. Tu imagina't que de coses a l'armari se'n poden trobar, perquè mira que pots trobar... Home, jo, doncs, de mosquits, àcars, bueno, cucaratxes, tot tipus de bitxos. Bueno. I troba't una senyora allà dintre. Devia ser petitona, no, per això? Bueno, japonesa, mida japonesa. Mira, ha contestat el públic ja, Esteu bé, públic, esteu desperts aquí. Mida japonesa, ja ho saps tu. Va, total, se la va quedar a casa o no? No, la van fer fora i tal, però resulta que a la zona van descobrir diverses vivendes que els hi passava el mateix, que tenien gent a dintre, que tenen uns armaris molt grans, aquests japonesos, que la gent s'instal·la allà, la mar de bé, tu. Vaja, entre la setmana passada les taquilles i avui... Els armaris, la gent està afrontant la crisi d'una manera molt interessant, eh? Tornant a la setmana passada, doncs mira, ara també et parlaré d'un senyor d'Arlington. Arlington, Estats Units. Bueno, Estats Units, bonica població. Bueno, Arlington. Aquells carrers rectes. Sempre, als Estats Units tots els carrers són rectes. Doncs Arlington, el senyor... La quinta con la... Això, doncs Arlington. Sandwich. Vull 2 sandwichos. Però això, amb el bar, no? Home, entra el tio a la sandwicheria, 2 sandwichos. Un italià i un mexicà. Sembla un acudit, perdona que t'ho digui, eh? I l'italià què li diu al mexicà? No, anaven un italià, un mexicà i un català. No és això, no. L'americà entra a la sandwicheria i demana un italià i un americà. Ai, no, i un mexicà, perdó. Que són sandwichos. Exacte, són sandwichos. Fins això ja ho tenim. Tenim sandwichos, un mexicà i un italià. Al mexicà no li posen salsa. Bueno, això, val. Tu imagina que et posen salsa aquí. Tu demanes un sandwich aquí i què? No et posen salsa i què? Bueno, no sé, li dic, perdona, que em pots posar salsa? Doncs això va fer aquest home. Trucar al 911 a la... Tal com t'ho dic. Què, no m'he posat aquí salsa? La policia. I què va denunciar? Que no li havien posat salsa. I la policia que no venia, el diu, que no ve la policia, deixa'm trucar a emergències. No. Tu, seguro. El tio, a emergències, 911. A emergències. Tu, policia, que he trucat a la policia i no venen. Que Jennifer no me ha puesto salsa en el sandwichos. La gent d'allà, a la sandwicheria... Perquè parlen en castellà, no sé si ho sabies. Sí. Bueno, o anglès de Lugo. Bueno, sí, també. Això va com va. Doncs aquella gent, els treballadors de la sandwicheria, tots preocupats, no? No, ja t'ho posem, la salsa, no pateixis, ja et regalem els entrepans, i aquell home, no. Total, que arriba la policia i no saps què li fan. Que se l'emporten a ell. Doncs sí. Home, només faltaria, és que era d'esperar. I el denuncien per mal ús del 911 i per trucar a la policia sense necessitat. Ja ho sabeu, eh? Si alguna vegada aneu a un restaurant i no hi ha pa amb tomata, no hi ha tomata en el pa,
no truqueu al 911, no? No, No exacte. truqueu al 911. Ja ho sabeu, el que diu l'anunci. Si no hay casera, nos vamos. Si no hay salsa, nos vamos, està, tu. no, I ja aquí està. ja s'ha acabat, home. Bueno, ja tenim una lliçó més. Alguna cosa més? Sí, alguna cosa més. El que passa que ara mateix no me'n recordo i l'hauria... Sí, va. Sí? Un senyor de Valls. Calla, cony. Ei, Tu sí mira, que en t'estava saps. llegint el pensament, Tu sí que en T'estava saps. llegint el pensament. Tu sí que en saps, és veritat. Un senyor de... Mira, tornem a la setmana passada, com et deia abans. Seguim aquí un flashback. Saps que parlàvem de lladres que corrien en calçotets? Sí, Te'n recordes? no me'n recordo. Doncs imagina't, a Valls va passar una cosa similar. Veus, no hem d'anar tan lluny, Va, vinga. No corria amb calçotets, però mira, un tio, lladre ell, ja saps la facilitat que tenen per obrir cotxes? Sí, també ho sé. Bé, m'han dit. Vaja. Obre un cotxe, diu, hòstia, aquest lloro, altrament dit, ràdio caset. Lloro, m'agrada aquesta jerga que tens. El tio se l'agafa i se l'emporta. Bueno, lo típic, vaja. Diu, ja que he obert el cotxe m'emporto el lloro. Aquí no li han Ràdio robat caset, el vaja. radiocaset. I bueno, se'n va passejant per Valls i troba un senyor i li diu, escolta, mira què tinc. Tinc un radiocaset fantàstic, tu. Última generació aquí, no? Pam. I el tio li diu, mira, saps què? No te'l compro perquè en tinc un d'igual. Tu veus a venir, No ho vaig a venir. Tu veus no a vaig venir. Doncs sí, senyor, era el seu radiocaset. I el senyor aquest se'n va anar pensant, hòstia, aquest tio, aquest radiocaset que em volia vendre... No el va... No el va arribar a comprar, no el va arribar a comprar. No el va reconèixer, no. Va dir, tinc un d'igual. No el va reconèixer, però mentre marxava cap a casa sí que va anar rumiant. Cony, aquest radiocaset. I va trucar a la policia. I sí, efectivament, van anar a buscar el lladre, van trobar el radiocaset i van veure que era el seu radiocaset. Impressionant. M'ha deixat corprès i m'he perdut. Saps, el món dels lladres ens està sorprenent. T'estan aplaudint i tot, des de Polinyà, Figueres, tan coberta. Saps la família com és? Tenim vídeo avui o no? Bueno, bé, avui la veritat és que no he tingut temps. La veritat és que... Es nota que s'està acabant l'estiu ja, Sí. Bueno. Estic de vacances, ja saps. Bueno, he vingut al càmping, això, jo no havia ni... Fins aquí les notícies. Fins aquí.